Benvingudes i benvinguts a un nou videotutorial en el que explicarem com fabriquem les pantalles protectores en els Ateneus amb talladora làser. El primer que farem serà distribuir i configurar els diferents objectes a ordinador per tal que la màquina sàpiga a on i com ha de tallar cada línia. Per tal que la màquina sàpiga què ha de fer en cada cas, utilitzarem un codi de color. Amb el vermell, la màquina gravarà la línia. Amb el verd, realitzarà els talls interiors que aniran seguits per les línies grogues, que són els talls exteriors. Un cop hem distribuït els objectes i els colors de línia, anem a configurar el tall. Li donarem clic a Propiedades i seleccionarem el material que treballarem. Com veieu, aquest material té configurades unes potències i velocitats per a cada color. Tot seguit, definirem l'àrea de treball de la màquina. Per fer-ho, mourem el rectangle blanc que representa la superfície de la màquina i la situarem emmarcant els objectes que hem de tallar. A continuació, connectarem la màquina a l'ordinador mitjançant un USB. Posarem la màquina en marxa i col·locarem el material en el seu interior. Amb l'ajuda del capçal del làser, comprovarem que el material està ben alineat. Posarem en marxa l'extractor de fums, el qual filtrarà tot el que genera la màquina. A continuació, calibrarem la màquina per tal que el làser estigui enfocat de manera òptima. Així aconseguirem un tall precís i net. Per fer-ho, col·locarem una peça supletòria al costat del nostre capçal. Premerem el botó d'autofocus i el llit pujarà fins a estar en contacte amb la peça supletòria. Ara, el làser està enfocat de manera òptima. Tot seguit, traiem aquesta peça supletòria i situem el capçal a l'origen del nostre tall. Tancarem la porta i li donarem el botó Start per tal que la màquina iniciï el tall. La màquina començarà marcant totes aquelles línies que estaven de color vermell. Per fer-ho, treballarà a molta velocitat i a poca potència. Així aconseguim que no arribi a traspassar del tot el material. A continuació, la màquina tallarà les línies verdes, que són les interiors. Per aconseguir-ho, treballarà a menys velocitat i a més potència. Així podrà traspassar el material. Per acabar, la màquina tallarà les línies que estaven en groc, per tant, les exteriors a la mateixa velocitat i potència que en l'operació anterior. Un cop acabat el tall, començarem amb el postprocés, que consistirà en netejar i desinfectar amb alcohol tot allò que hem tallat. Un cop tot està net, tallarem amb les tisores les pestanyes que feien d'unió entre les peces i el material. Ja tenim totes les peces tallades. Anem a per al muntatge. Per començar, situarem les pestanyes laterals dins les ranures coincidents. A continuació, anirem a per la diadema de subjecció. Agafarem les pestanyes anteriors que apuntin cap avall i les introduirem dins de les ranures que s'adaptin més a la mida del nostre cap. Ja tindrem llestos els suports a falta d'enganxar-los i les pantalles transparents. Moltes gràcies per la seva atenció, salut i fins aviat!